Avui, quan entrem en una església, tendim a veure-la, sobretot en les manifestacions artístiques que hi trobem dintre. És a dir, que sempre les considerem com a petits museus. El valor d'aquestes obres és indiscutible i per nosaltres suposa un llegat patrimonial de primer ordre i, sobretot, com en aquesta que estem avui, són gairebé dels pocs exemples en què s'ha conservat un patrimoni d'època barroca extraordinari. No obstant això, l'Església l'hem de veure sempre com la manifestació del conjunt de la parròquia que a través d'aquestes obres artístiques, a través d'aquestes manifestacions, d'alguna manera hi trobava la forma d'expressar-se. Tant l'Església cap al poble, com els parroquians, els fidels, cap a la mateixa Església. És a dir, moltes d'aquestes imatges avui en dia ens parlen d'un passat, ens parlen d'uns anhels, ens parlen d'una forma d'encomanar-se cap a les imatges, uns agafadors espirituals davant de la vida, davant de la mort, davant les pors, que es concreten sobretot en un desplegament, no només des del retaule major, que és el titular, el que dona o que exalta una mica la pròpia parròquia, sinó en tot un conjunt d'obres que es anaven ubicant en les diferents capelles laterals, en les quals cada petita comunitat, o bé cada petita confraria, o fins i tot dels gremis del treball, també s'acabaven expressant en forma de retaules, sobretot, o d'escultures d'imatges en les quals hi combregaven, s'hi encomanaven, o bé també eren espais per reunir-s'hi, per aplegar-se al voltant d'aquestes mateixes capelles o aquests mateixos retaules que sovint pagaven amb l'esforç diari, amb l'esforç conjunt d'aquesta mateixa comunitat. En realitat, la parròquia era un dels espais més grans de socialització d'aquestes comunitats, sobretot d'antic règim. I avui en dia, poder-les copsar, poder-les veure, s'ha de fer sempre explicant quin era aquest món. És a dir, què hi trobem a dintre com a plasmació d'una comunitat, del funcionament d'una comunitat.